La relació de la bioeconomia amb la viticultura ve d'antic, és molt profunda i segur que és una aposta de futur. El primer element que trobem sempre al costat de les vinyes és els boscos, i els boscos són uns grans proveïdors de matèria orgànica que ens serveixen per elaborar més i millor raïm, que després ens servirà per fer el vi. Ara també dels boscos en podem extreure carboni i segrestar aquest carboni en els sòls de la vinya per lluitar contra el canvi climàtic. Del bosc en podem extreure estelles per fer mulchings a la vinya i evitar, per exemple, que ens surtin males herbes i retenir humitat, però també podem fer adobs vegetals orgànics que ens serviran per proporcionar els nutrients necessaris perquè la vinya produeixi raïm. Un altre element que sempre ha anat lligat amb la vinya és la ramaderia. Són els ramats, són els diferents animals que hem tingut tradicionalment a casa, avui en granges, que ens aporten des de sempre la fertilització de la vinya amb el que anomenàvem fems, les actuals dejeccions ramaderes. I no només això, també aquests animals són els responsables o podem utilitzar-los per segar les cobertes vegetals o fins i tot per espampolar, per treure pàmpols de les vinyes, creant així uns serveis ecosistèmics entre els animals i els vegetals. Per fer vi, els cellers necessiten energia que pot provenir en forma de biomassa per alimentar les calderes que els proveiran calor o fred. Aquesta energia, aquesta bioenergia, pot provenir directament del bosc, però també de la matèria orgànica dels sarments que traiem quan realitzem la poda de la vinya. De la vinya també en traiem energia, i no només en forma de sarments, no només en forma de fusta, que també i cada vegada és més utilitzada en les calderes de biomassa, sinó també en forma d'energia elèctrica, fent servir l'agrivoltaïsme, que consisteix en posar plaques fotovoltaiques sobre de la vinya que permeten, per una banda, extreure energia i, per l'altra, millorar les condicions de conreu de la vinya. De la vinya també en surt raïm que portem al celler per elaborar vi. Però, contràriament al que molts pensem, del celler no només en surt aquest producte, sinó que en surten un seguit d'altres coproductes a partir del treball de la brisa. La brisa és aquella fracció que tenim una vegada hem extret tot el most per fer-ne vi. De la brisa en traiem alcohol, en traiem oli dels pinyols del raïm, però també molts productes cosmètics o fins i tot antioxidants que són complements alimenticis utilitzats actualment. Des d'Innovi seguirem treballant i impulsant la innovació en l'àmbit de la bioeconomia i el sector vitivinícola, creant projectes, impulsant iniciatives innovadores, creant noves oportunitats de negoci per tot el sector, formant, capacitant els diferents actors, i tot això per reduir les emissions de CO2, incrementar la sobirania energètica i, per descomptat, fer més i millors vins.